Més de 850 banyarriquers s'han capturat en 3 setmanes a la comuna de Bunyola. El coleòpter té afectat aquest i altres alzinars de Mallorca. Entren en aquestes trampes atrets per la seva olor i, una vegada de dins, la forma d'embut ja no els deixa sortir. Si algun particular té una finca privada on hi hagi una usina o té un petit terreny de terra amb usines, pot emplear aquesta metodologia, que és fer una trampa en forma d'embut, que s'agafa una garrafa d'uns 5 litres, s'atea per la part superior, per 75% de la botella, s'atea la part de dalt i se posa invertida en forma de que quedi un embut. Amb això s'emplea una solució atraient, que és una mescla de vi i sucre, que pot ser vi i sucre en 5 parts de vi i una de sucre, o vi i sucre, aigua i sal, la mateixa quantitat d'aigua que de vi i la mateixa quantitat de sal que de sucre. S'han col·locat 115 trampes que tenen un radi d'efecte de 50 hectàrees. Cada vegada les captures són més petites. Això vol dir que el gruix d'individus que han estat més anys poblant l'interior de les usines ja han sigut retirats, no? Ja queda un remanent, no? Que ja serà, pues, que fa un any o dos que estan aquí. Si ara suposem que una femella posa entre 10 i 30 ous, acabant de retirar del bosc entre 1.000 i 3.000 larves teòriques, que són les que faran mal l'any que ve per a l'usinar. Precisament són les larves les que són perjudicials per a l'arbre. Es mengen la fusta de l'interior amb una mandíbula forta i arriben a provocar la seva mort. Nosaltres ara el que estem fent és remoure del bosc tot el gruix d'adults que puguem perquè no se reproduesquin i no posin ous. A la plaga del banyarriquer se li sumen les cabres que es mengen les alzines petites. En poblacions altes de cabra impedeixen la regeneració del bosc, que és el futur del bosc. Una usina malalt se defensa fent créixer usines noves. I la cabra, en poblacions altes, impedeix aquest creixement. I el que hem fet és regular les dues plagues, o intentar. Des de fa anys ja lluitant contra la cabra i ara hi haurem posat en la banyarriquer. L'any passat es capturaren 174 banyarriquers en 10 trampes. Enguany esperen fregar els 2.000 exemplars.